Es diu Marta. Marta Sivina. Es diu Xavi, Xavi Domènech. Ens va presentar una amiga en comú, l'Ada. Ulls blaus, transparents, uns 40 anys, diria. 38, 40, és difícil de dir. Es descriu com historiador o activista, o activista i historiador, no sé en quin ordre, perquè per ell aquestes dues coses són indissociables. És infermera, però jo diria que, a més, és infermera social. S'ha entestat en sanar i curar aquesta societat, i és molt tossuda. El vaig veure per primera vegada en un míting parlant de la Barcelona republicana i em va encantar. I després vaig anar preguntant i em van dir que estava posat en moltes lluites, moviments socials... Per primera vegada en un vídeo de YouTube on denunciava la corrupció de la sanitat catalana. Quan em va arribar ja tenia més de 800.000 visites. Tothom diu que és molt hàbil, molt intel·ligent, un animal polític. Però a mi el que em va agradar més d'ell és que és superdolç, carinyós... En una paraula, valenta. En dues, molt valenta. M'agrada molt quan diu referèndum. Referèndum. I posa així morritos. I llavors ella em va dir... Jo només sé parlar amb el cor. No sé si podré ser una política professional. I en aquell moment vaig pensar... És ella. No és una persona que es conformi amb un sí o amb un no. Ja m'entens. És un home de matisos, li agrada dialogar, escoltar... Té dos fills adolescents. I quan els va preguntar què en pensaven d'aquesta aventura, saps el que li van dir? Li van dir, no pots no fer-ho. Té un nen que es diu Drac. I jo li vaig preguntar, i per Sant Jordi, què li explicaràs? I em va dir que tots els dracs i les princeses s'ho passen superbé. I que en Jordi, és un corrupte. Tenim una cita. El 20 de desembre. Quins nervis. Que què li diria? A la Marta? Si el tingués davant ara mateix, què li diria? M'estan entrant nervis, de veritat. Que hem de fer-ho. Que no podem no fer-ho. Que només perd qui mai no ho intenta. Li diria que el futur no està escrit. No està escrit perquè el fem nosaltres. Que en comú podem. En comú podem.